La narració dels fets d'una de les expropiacions que avui venen és comú a la immensa majoria de les que han vingut a esta casa i que vostès volen fer creure als veïns que són sentències contra una gestió del PP. Això és el que vostès volen fer creure. Però quina és la realitat, per exemple, en aquest cas? El 4 de juliol de 2012, governant el Partit Socialista en Vila-real, uns propietaris presenten una petició d'expropiació en base al pla general que fan els socialistes. Pla general dels socialistes, govern dels socialistes. El 3 de juny del 2014 porten la fulla de preci i el jurat provincial, que és qui té que fixar quin és el preu just que hem de pagar per aquest terreno, el 7 de març de 2017, escoltant a l'Ajuntament, que volia un preu més baixet, i escoltant al propietari, que volia un preu més alt, el justi preu diu, este és el preu just que s'ha de pagar, i fixa una quantitat de $500.000 d'euros. L'Ajuntament de Vila-real i el propietari no estan d'acord en aquesta quantitat i ho presenten un contenciós administratiu al TSJ. Què diu el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana? Desestima el contenciós de l'Ajuntament i estima parcialment el del propietari. I la quantitat que era de $500.000 d'euros se converteix en $1.000.000 d'euros. L'Ajuntament torna a dir, no estic d'acord en este preu. El Partit Popular encara no ha aparegut així. Estem parlant de quin és el preu just que hem de pagar. Estem debatint i estem pleitejant per quin és el preu just que volem pagar. El propietari vol més i l'Ajuntament vol pagar menys. Doncs bé, no estem d'acord en aquesta nova valoració que eleva el preu a $1.000.000 d'euros i l'Ajuntament presenta un recurs de cassació al Suprem, que s'inadmitís a tràmit el 20 de maig de 2021, que és el que promou tot això. Ahir, aquesta inadmissió a tràmit fa que l'Ajuntament, que fins a la fecha havia pagat 75.000 euros per este terreno, tinga que pagar 996.000 euros més els interessos de demora, que s'eleven a 126.000 euros. Ara hi ha una negociació en què el propietari, afortunadament, està disposat a renunciar a una part, uns 35.000 euros menys. Per tant, tota aquesta disputa de quin és el preu que hem de pagar a una petició que se presenta a un govern socialista i en base al Pla General dels Socialistes, tota aquesta disputa acaba en una sentència que no diu perquè el PP lo hizo mal hay que pagar $1.000.000 d'euros. Diu, en esta disputa que vostès tenen, Ajuntament i propietari, la quantitat justa que n'hi ha que pagar és esta. I quan arribem a aquest punt, vostès fan sempre el mateix. Ixen, després d'haver estat pleitejant contra el propietari, i diuen, otra sentència del PP. I així no n'hi ha en ninguna sentència, en ningú moment se nombra al Partit Popular, a la gestió urbanística del Partit Popular, ni una, ni una. Qui perd i qui guanya? Perquè, evidentment, en això sempre hi ha qui perd i qui guanya. Qui perd? Per l'Ajuntament. Per l'Ajuntament, que ha tingut que pagar l'expropiació, per l'Ajuntament, que ha tingut que pagar els interessos de demora, i per l'Ajuntament, que ha tingut que pagar els advocats que una i altra van presentant recursos i ahí estem. Claro. I qui guanya? L'advocat de l'Ajuntament. Mire, del 2014 al 2019, el senyor Vicente García Nebot, ell personalment, a través de la seva empresa o a través d'una fundació que dirigís, va facturar a aquest Ajuntament 428.000 euros en concepte d'aquest tipus d'honoraris que com aquests s'han repetit en molts procediments. Que ja sabrien vostès, més o menys, perquè això s'ha repetit, com està en els expedients, en molts procediments. Nosaltres ens hem abstès per això, perquè evidentment el propietari té dret a pagar. El tenia a cobrar, el tenia el 4 del 7 del 2012 quan a vostès els arriba la petició d'expropiació. Han tingut a un propietari pleitejant contra l'Ajuntament, sabent vostès que li tenien que pagar més de lo que estaven disposats a pagar-li, perquè aixina ha passat en tots els procediments aixina. I no estem, per tant, davant d'una sentència contra el Partit Popular. Estem, evidentment, en un pleit sobre quan tenim que pagar, quan és lo just que paguem per aquests drets que li reconeix el Pla General. Diu, no, perquè ahir hem ficat 4 anys, una vegada se fa el Pla General, una vegada estan assenyalats en el Pla General quines són les parcel·les, que serà un jardí, que serà un colatge, que vostès van dibuixar alegrement en aquell moment i que després l'informe que ens van presentar per la modificació puntual catalogava que allò que vostès van dibuixar alegrement i reconeixien aprofitament és
un valor de 231 milions d'euros que poden anar caent. Allò que vostès van dibuixar, als 5 anys d'estar dibuixat, el propietari ja té el dret a vindre a demanar l'expropiació rogar. Ja té aquest dret. I per tant, ja poden vindre a fer això, no era necessari bloquejar-lo, ja poden vindre molts veïns. Si encara veuen el pla general, ara s'ha paralitzat per la Generalitat, perquè evidentment hi ha una situació problemàtica, no perquè vostè siga un aladit de la defensa. I al final, no, sincerament, és que algú que té un problema urbanístic com el que té Vila-real i que 10 anys després l'únic que sàpiga dir-li als seus veïns que és que continua tirant de mà de la Caixa i continua tirant de mà dels préstecs per pagar perquè és incapaç de ficar-li una solució, no se mereix ser gestor d'esta casa. No s'ho mereix, perquè vostè no ha vingut així i en 10 anys haguera estat molt bé que m'haguera dit hem provat això, hem provat allò, hem provat això, hem fet una modificació, hem fet no sé què, he plantejat un pla general. No, vostè només ha dit i he pagat això, i he pagat allò. Haguera pogut dir millor, i als veïns els he fet pagar això, i als veïns els he fet pagar allò, i he demanat 20 milions d'euros en préstecs. Els veïns no espera de vostè algú que li faci una relació dels gastos que va pagant. Els veïns espera de vostè algú que, si té tan clar, com vostè sembla que té tan clar, el problema urbanístic, que li fiqui una solució. I vostè de solucions, ni una. A dures penes, en 10 anys, aprovarà una modificació puntual del plan i ni això, senyor Benlloch, ni això.